Pues para nosotros es un orgullo y también pues una responsabilidad el ser de las primeras entidades que tras la pandemia pues participamos en un acto público, porque durante este año y medio de cese de nuestra actividad presencial en Can Batllori pues ha sido bastante duro el adaptar a todos los socios a los nuevos canales, ¿no? Que son importantes también que conozcan, y bueno, la adaptación pues ha sido bastante complicada. Me parece ya que está muy bien que podamos reunirnos, aunque sea con precaución, pero que está muy bien que volvamos a tener poco a poco una vida normal. Portem dos anys sense, gairebé dos anys sense actuar aquí al poble i sense fer cap actuació. Per tant, després d'aquest període que hem passat, és algo molt important tornar a reprendre tant l'activitat de la colla com el contacte amb la gent del poble. La veritat és que ja teníem ganes de sortir a ballar i que la gent pogués gaudir dels gegants, perquè portant dos anys acumulant pols i teníem moltes ganes de sortir i que els graiers també toquessin una miqueta, i la veritat és que estem molt contents. L'any passat no vam fer res, no vam poder fer res pel tema del Covid, i clar, aquest any tornar a sortir al carrer, veure que la gent torna a gaudir de la música, ens aplaudeix i tal, i que almenys que no sembla una ciutat tan morta, potser com era l'any passat, pues, és un pas molt important.